Com dius, vam començar fa un any, al setembre de fa un any tenim els primers estudiants amb aquesta nova titulació de videojocs. És una titulació que fem amb un centre que tenim a Terrassa, un centre que a més treballa temes multimèdia i temes de fotografia i per tant són experts en tota la part audiovisual, i el que intentem en aquesta proposta és ajuntar tot l'aspecte informàtic i desenvolupament tecnològic per una banda amb la part artística per l'altra, des del punt de vista de videojoc, incloent evidentment en el que és el concepte de videojoc totes aquelles estratègies psicològiques, gamificació, etc. L'any passat començàvem amb relativament poc temps, vam tenir un accés important a la universitat, vam ser el títol més ben valorat per al sector des del punt de vista de quins estudiants van venir. Ens van venir un conjunt d'estudiants en aquell moment amb una nota de detall propera al 7. Ha passat tot un any, per tant hem fet només primer, el títol té 4 anys. Tenim col·laboració amb empreses nacionals i internacionals que durant tot aquest any han anat contribuint al desenvolupament de petits videojocs que han fet els estudiants. Aquestes empreses són empreses importants: Ubisoft, King, Crytek, Social Point, per exemple. Aquests estudiants hem acabat el curs amb una satisfacció altíssima per part d'ells, amb una divulgació que ells mateixos fan de cap on anem i, com et deia, l'any passat ens vam quedar una mica per sota del 7 amb nota d'accés. Aquest any, que ara estem tancant matrícules, estem per damunt del 7,22. Això vol dir que hem incrementat el nombre de places, hem començat un grup en anglès, estrictament, i la veritat és que estem molt satisfets. Tot això es fa en un entorn absolutament col·laboratiu, és a dir, que els projectes dels videojocs no es fan de forma individual, sinó que els fa un equip, i aquest equip a més el fa en col·laboració amb l'empresa, com et deia, amb tot aquest conjunt d'empreses amb qui col·laborem, i estem ara també assajant, el que passa que això vindrà més endavant, perquè estem tot just a primer, el setembre començarà a segon, estem assajant equips col·laboratius amb altres universitats, sobretot amb universitats americanes.